El govern manté el compromís de fer arribar el metro fins a Sant Espases aquesta legislatura. Mobilitat ha adjudicat la redacció del projecte a la UTIS Enginyeria i G6 per un valor de gairebé 230.000 euros. En els pròxims 4 mesos es decidiran alguns detalls del projecte, com ara si el traçat ha de ser elevat o soterrat o quin és el millor punt d'arribada a l'hospital. El recorregut de la nova línia farà 2 quilòmetres i es preveu que doni servei a 1.100.000 passatgers a l'any. El temps de trajecte des de la plaça d'Espanya fins a Sant Espases serà de 15 minuts. Hem avaluat tot el tema d'impacte ambiental, tots els temes de serveis, s'hauran d'avaluar totes les característiques geotècniques, s'han de creuar, diguem, dues carreteres, s'ha de creuar també la torre, diguem, diversos cauços fluvials, tot Torrenteres són igual, vull dir, s'haurà de creuar una sèrie de zones i tot això d'aquí intentarem fer-lo de la millor manera possible i el més integrat possible en el territori.